Hola, bones, benvinguts. Mireu on estem. Estem als cups de xerigots. Com aquesta castanyada possiblement ens toca fer la confinada, en Jordi i jo ens hem confinat en el millor lloc possible, als cups de xerigots. Aquí el Jordi, ara el tenim aquí. Hola, què tal? Bé, aquí, igual acabem passant tots aquests dies aquí amb el Víctor. Ja us ho anem explicant si ens quedem aquí, eh? Ara us expliquem la caixa 24. Això mateix, la caixa 24, que ja la teniu a la venda, és la que és especial castanyada i que té aquests 10 formatges superxulos, com sempre, i aquests dos vins. És un pack que va amb dos vins. A més, és molt especial aquesta caixa, perquè què hem fet? Hem afegit dos formatges nous, el Gavitú Selecció, i que és aquest formatge d'aquí, és de la formatgeria Mons de França, que hem començat a treballar amb ells, uns afinadors molt especials del Vall del Loira i també un fom d'Anvers que probablement molts de vosaltres el coneixeu, però aquest és exclusiu i especial per a aquesta caixa de la castanyada. Veieu, com sempre, aquesta selecció de 10 formatges que a més variaran ideal amb aquests vins. Tenim un vi dolç, diguéssim que seria la referència, una mistela negra de Celler Mas Roig, triats especialment per l'Anton Colet, el nostre sommelier de capçalera, i a més una cosa també excepcional, l'ancestral de Mas Roig. Ja ho teniu a la venda. Recordeu, xerigots.cat/botiga. Que passeu una bona castanyada. Fins aviat. Adeu. Adeu.